Que Enrique Tena, Castelló, quina és l'última hora? Bona vesprada, Juan. Des d'ací, l'última hora és que la zona de la Marcelleria en Castelló està en extrema precaució. L'última hora és que el Baix Maestrat ha sigut una de les comarques més afectades per esta pluja, per esta gota freda. Com veieu, esta és l'estampa. Bombes i bombes d'aigua a la 1:30 de la nit, quan de sobte van caure molts litres i va començar a ploure d'una forma torrencial així al Cosebre. Això Enrique Tena s'ha plenat en escassos minuts. Quan hem començat el programa estaves en la mateixa localització i apenas hi havia aigua, encara no havia plogut massa. Efectivament, que quan tu estàs allà en Norres, vull dir, són exactament les 6:35 minuts exactes i ha estat una situació d'una hora i mitja. Desde sábanas, lavadoras, neveras, microondas, pues todo lo que sea. Parlàvem, Ángeles, no? Que així tenim inclús llibres o fotos antics dels teus fills, no? Sí, claro, de la niñez de mis hijos que están ahí, pues todo eso para tirar. Es verdad que ha llovido mucho, o sea que lo que estaba previsto realmente ha sido así. Estava ple fins a este nivell i això serien simplement alguns dels llibres que ara, com veiem, estan totalment anegats. Vull dir, com estem vivint que la Rodona es convertisca en una piscina? Pues la veritat que molt mal, perquè s'ha inundat moltíssim i ha sigut molt catastròfic això. Que així, a Benicarló, en només una hora i mitja s'han realitzat 30 rescats. I a l'Aemet ha baixat el nivell roig a nivell taronja per precipitacions, però ara, a Castelló, és quan estem començant a viure aquestes conseqüències per a circular. Anem a parlar amb veïns que venen així. Una de les coses també és que hi ha molts de llamps. Este barranc normalment no té tanta aigua, no? No, que va, al contrari, vull dir, baixa pràcticament sec i aquí... En alerta taronja, com veieu, els llamps auguren que aquesta nit siga tan intensa o més llarga, com dius, les comarques de Castelló es tornen a tintar de roig.